Després de 4 anys tancat, l'antic edifici dels jutjats de Terrassa podria tornar a obrir les seves portes. La Generalitat, propietària de l'immoble, ha demanat a l'Ajuntament que ampliï en el ple de demà els possibles usos de l'edifici, que fins ara només podia acollir activitats administratives. A partir de llavors, el govern català obrirà una convocatòria de possibles ocupants per gestionar-lo. Hola, molt bona tarda. Avui comencem l'informatiu parlant d'aquest tema, però també hi ha més notícies. Les avancem al sumari. Nova concentració contra la violència masclista aquest dilluns al Raval de Montserrat. La regidora de Polítiques de Gènere ha defensat el paper de l'administració en el suport a les víctimes. El Rotary Club Terrassa assessora joves emprenedors sense experiència ni recursos per crear els seus projectes. L'entitat estaria satisfeta si en un any es consolidessin 3 o 4 de les 20 propostes que treballa. Àlex Gallar, Pedro García i Jaume Fuentes són els 3 primers fitxatges del Terrassa per a la propera temporada. El club ho ha fet oficial després de tancar l'acord amb els jugadors aquest dilluns a la nit. Fa 4 anys que els jutjats de Terrassa es van traslladar al nou edifici. L'antic va quedar buit i tancat. Ara la Generalitat vol donar-li nous usos, però per fer-ho l'Ajuntament ha d'aprovar un pla especial. D'aquesta manera s'amplia el ventall a més tipus d'equipaments, no només l'administratiu. Un pla especial ampliarà els possibles usos de l'edifici dels antics jutjats de Terrassa a la Rambla de Gara. El tràmit serà un dels punts de l'ordre del dia del ple de dijous. Es fa petició de la Generalitat de Catalunya, propietari de l'immoble, que vol obrir el ventall de possibilitats per trobar noves funcionalitats a aquest espai. Actualment està qualificat com a equipament exclusivament administratiu. L'antic edifici dels jutjats va entrar en funcionament l'any 1984. Al febrer de 2009 va tancar les seves portes. Fa 4 anys que està en desús. Ens permet és que s'hi pugui donar molts més tipus d'equipaments, no? Que s'hi poguessin ubicar molts més tipus d'equipaments, culturals, administratius, evidentment, deixant-ho, esportius, residencials, residencials no de cases, però sí una residència, podrien anar-hi, no? O sigui, sanitaris, universitaris, educatius. Per tant, el que fem és obrir el ventall de possibilitats per trobar doncs, algun ús i facilitar doncs, que es pugui ocupar l'edifici. Des de l'Ajuntament asseguren que seran actius en aquest tema i que faran arribar les possibles opcions a l'administració catalana. I jo penso que l'objectiu final és trobar un ús en l'edifici que realment s'ocupi, doncs, perquè està en un eix emblemàtic, està en un eix que hem treballat des del grup de la Rambla, doncs, que considerem que és important trobar-li un ús i entre tots doncs, intentar doncs, fer que funcioni. El Pla Especial de Canvi d'Ús dels Antics Jutjats compta amb l'informe favorable de la Comissió d'Urbanisme de Barcelona i de l'ACA. A Terrassa, la Junta de Govern en va fer l'aprovació inicial i el ple se'n farà la definitiva. La Generalitat vol aprovar en breu un plec de bases per obrir una convocatòria de possibles ocupants per gestionar l'espai. Com dèiem, demà se celebra el ple del mes de maig, una sessió que es preveu llarga i amb molt contingut. Es debatran fins a 10 propostes de resolució. Tot seguit fem un repàs als punts més destacats. La decisió de l'equip de govern de desactivar el Consell de Comerç i el grup de treball de la Rambla no ha agradat als grups de l'oposició. Tant Convergència i Unió com el Partit Popular presentaran, cadascun d'ells, una proposta de resolució en el ple d'aquest dijous per rebutjar aquesta mesura, demanar explicacions i reclamar noves iniciatives per reforçar la participació i enfortir el sector. Els responsables municipals argumenten que així ho ha proposat el sector, que s'estima més centrar-se en la feina del dia a dia. Aclareixen que no s'elimina l'òrgan, sinó que es deixa a l'espera de futurs esdeveniments. Així s'ha donat a conèixer la reunió en junta de portaveus municipals d'aquest dilluns. A la sessió plenària de maig hi haurà un total de 10 propostes de resolució. El PSC presentarà dues mocions. Una rebutja la reforma de la llei de l'avortament que està preparant el govern de l'Estat. L'altra denuncia el desmantellament del sistema d'atenció a la dependència i exigeix el seu finançament. Aquesta proposta podrien presentar-la conjuntament amb Iniciativa per Catalunya Verds, que també ha presentat un text sobre aquest tema. Pel que fa al PP, portarà al ple 4 propostes de resolució. A banda del tema del comerç, demanaran una modificació del reglament orgànic municipal perquè el tractament en els plens dels assumptes que no siguin de competència de la ciutat tinguin una durada màxima de 15 minuts i es debatin al final. El Partit Popular també reclama mesures per garantir el civisme al Parc del Nord amb la instal·lació de càmeres de seguretat
i reforçar la senyalització de la prohibició de pas de vehicles privats per la Rambla davant el gran nombre d'infraccions registrades per part de gent de fora de Terrassa. Sobre aquest tema, l'equip de govern ha avançat que està estudiant millorar l'entrada pel sud de la ciutat per millorar l'accés als aparcaments. D'altra banda, tres seran les propostes de Convergència i Unió: la millora dels accessos al Parc de la Llar i la defensa de la llengua catalana davant els intents de trencar la seva unitat s'afegiran a la moció sobre el Consell de Comerç. Al ple també s'hi presentaran 6 propostes d'acord de Junta de Portaveus. L'equip de govern demana l'adhesió a la declaració del Dia d'Europa. Convergència i Unió vol que s'eliminin la delegació i les subdelegacions del govern espanyol a Catalunya. També proposa rebutjar el projecte de llei educativa del ministre Wert. Iniciativa defensa la negociació col·lectiva i el manteniment dels convenis laborals. A més, presenten una proposta contra la discriminació del col·lectiu de lesbianes, gais, transsexuals i bisexuals. I la tercera condemna és un homenatge com els que s'han fet als veterans de la Divisió Azul. A més, al ple de demà intervindrà Òmnium Cultural. L'entitat vol defensar la unitat de la llengua catalana davant denominacions com la Pau. A més, demanarà l'agermanament lingüístic i cultural amb les poblacions de la Franja. Nova concentració contra la violència masclista aquest dilluns al Raval de Montserrat. En el que portem d'any, 22 dones han mort a mans de les seves parelles a tot l'estat. La regidora de Polítiques de Gènere ha defensat el paper de l'administració en el suport a la víctima. 32.200 víctimes de violència de gènere en un any, 4 en l'última setmana. Amb aquestes dades, un cop més, un nodrit grup de ciutadans s'han concentrat aquest dilluns al vespre al Raval en contra de la violència masclista. La regidora de Polítiques de Gènere ha defensat el paper de l'administració en el suport a les víctimes. El nostre paper és poder donar més publicitat sobre la nostra tasca, fer que elles sentin que nosaltres estem més a prop i que realment poden tenir el nostre suport. Però hem de pensar que després de tenir violència psicològica, moltes vegades això t'atura i prendre decisions és difícil. Només amb un recolzament de l'administració es pot arribar a una solució. D'altra banda, la regidora aposta per destinar més recursos en la protecció i rehabilitació de les víctimes que no pas fer un seguiment als maltractadors, un cop hagin complert la condemna, tal i com proposa el Partit Popular. Realment, la que ho tenen difícil són elles, perquè si han patit durant anys una violència psicològica i física, hi ha algunes que no se'n surten durant tota la vida. Per tant, jo crec que si han d'haver recursos, han de ser més bé per les dones, que són les víctimes. A la concentració s'ha llegit un manifest per condemnar les múltiples i variades situacions d'assetjament i violència que les dones encara pateixen en molts sectors de la societat. La Comissió d'Investigació sobre les Entitats Financeres ha acordat aquest dilluns 94 compareixences. L'organisme, creat al Parlament de Catalunya, investiga les possibles responsabilitats sobre l'actuació i la gestió d'aquestes entitats, principalment la possible vulneració dels drets del consumidor. Entre les compareixences figuren directius i exdirectius de les antigues Caixa Terrassa, Sabadell o Unim. D'aquesta última apareixen noms com Enric Mata, Jordi Mestre o Jaume Rivera. També els representants del FROP, Jesús Gonzalvo i Antoni Abad. Com a exdirectiu de Caixa Terrassa haurà de comparèixer davant la comissió Francesc Estals. El Rotary Club vol ajudar joves emprenedors a fer realitat el seu projecte. L'entitat estaria satisfeta si en un any s'arribessin a consolidar 3 o 4 de les 20 propostes que poden arribar a treballar en un any. De moment, 5 assessors del Rotary ja participen en 8 projectes. El Rotary Club Terrassa lluita decididament contra l'atur juvenil i assessora de forma desinteressada a joves emprenedors sense experiència ni recursos per crear els seus propis projectes. Aquests emprenedors tenen una idea clara i una formació important en el camp de les tecnologies, però potser els hi falta aquesta idea de a quin mercat s'han d'adreçar, quins són els recursos necessaris o d'inversió per poder tirar endavant el projecte, quins són els costos recurrents, d'on vindran els ingressos, quines seran les despeses, i aquesta és la nostra feina.
L'entitat estaria satisfeta si en un any s'arribessin a consolidar 3 o 4 de les 20 propostes que poden arribar a treballar en un any. De moment, 5 assessors del Rotary ja participen en 8 projectes d'alumnes de la Universitat Politècnica, d'escoles de formació professional i de comerç de la ciutat, on continuen cercant noves iniciatives per impulsar l'èxit. Els assessors consideren la viabilitat dels projectes i defineixen aquells aspectes d'empresa o de mercat que no s'han tingut en compte. La idea tracta de poder realitzar micropagaments amb qualsevol dispositiu mòbil, sense cap hardware específic. Llavors, clar, arrel d'allà, doncs ell ens va explicar, ens va guiar, estem fent un estudi de mercat, estem buscant informació perquè ens posen en contacte amb qualsevol tipus de sector que necessitem. Hace falta pues, una buena web, buenos canales, contactos bastantes para poder saber toda esa información que nos falta. Claro, no es lo mismo que no lo faciliten a tener que buscar nosotros una entrevista con... Claro, nosotros nos hubiera sido, claro, no imposible, pero sí muchísimo más complicado. Coses que les porten molt treballades, hi ha coses que les porten gens treballades o que no hi havien ni pensat. En el nostre cas, diguem-ne, estem fent un pla d'empresa per veure, intentar veure la viabilitat d'aquest projecte que ells tècnicament el tenen força clar. El Rotary Club disposa de fins a 42 socis a Terrassa, el segon club més gran de l'Estat, que es poden implicar en algun dels projectes de suport a emprenedors joves. Una altra via perquè els joves especialitzats en innovació i noves tecnologies entrin al mercat de treball és InnoRocket, una nova plataforma presentada per Orbital 40 que ajuda les empreses a buscar col·laboradors externs. Orbital 40 organitza unes trobades empresarials per presentar nous projectes i innovacions en el sector. Aquest dimarts, a la sala d'actes del Quadrant Punt Zero, el Vapor Gran ha acollit la presentació de la plataforma InnoRocket. Es tracta d'una aplicació destinada a la indústria manufacturera i que ajuda les empreses a trobar col·laboradors per a la innovació. I és que per ser més competitius, el que es necessita sovint és un producte nou i innovador, però per desenvolupar local col·laboracions externes. A InnoRocket, les empreses usuàries poden publicar les seves necessitats d'innovació en tecnologia, disseny, prototipatge i producció. La resta d'usuaris les poden veure i posar-se en contacte entre ells. Al final, l'empresa podrà triar la millor oferta entre un bon nombre de propostes. La xerrada l'han fet els fundadors d'InnoRocket, Helena Martínez i Xavier Sol, que s'allotja al mateix Quadrant Punt Zero. A la trobada s'hi han inscrit 25 empreses. Aquest matí, alumnes de l'escola Mare de Déu del Carme i de l'escola sueca Angels K. Skolan han visitat l'Ajuntament de Terrassa. El regidor d'Educació, Manel Pérez, els ha rebut al Saló de Plens. Els alumnes de les dues escoles participen aquests dies en un intercanvi d'estudiants. A l'acte també hi han assistit els professors i professores dels dos centres educatius. L'escola Angels K. Skolan està situada a Örebro, població de Suècia germanada amb Terrassa des de l'any 2004. Ni fronteres, ni fronteres, podem-nos comunicar. Marta Abayo és la guanyadora de la segona Olimpíada de l'Ull Teòric, una prova organitzada per la Facultat d'Òptica de la UPC a Terrassa. La intenció és motivar els alumnes en l'estudi de l'ull humà. L'estudiant de la Facultat d'Òptica i Optometria de Terrassa, Marta Abayo, ha guanyat la segona Olimpíada de l'Ull Teòric. Aquesta prova és una iniciativa de la mateixa UPC dirigida a l'alumnat perquè demostri el seu grau de coneixement en òptica geomètrica aplicada a l'ull humà. Marta Abayo ha estat la primera en caracteritzar correctament un ull teòric sense fer cap error i ha participat 45 estudiants. La Facultat d'Òptica premia Marta Abayo de Castellà del Vallès amb una tableta que ha lliurat la mateixa degana del centre, Esther Guaus, aquest dilluns al migdia. Bueno, et donaven les dades d'un ull i havies de calcular la potència i després per veure si una imatge que estigués en tals punts, bueno, doncs has de calcular uns plans per saber on va parar aquesta imatge i quin tamany té a la retina. L'Olimpíada de l'Ull Teòric pretén motivar els alumnes de la Facultat d'Òptica i Optometria a assolir de manera correcta la caracterització del sistema òptic de l'ull humà.
L'Olimpíada consta d'una sola prova que consisteix a resoldre un ull teòric. Això implica caracteritzar cadascuna de les lents que composen l'ull, que són la còrnia i el cristal·lí com a sistemes òptics, és a dir, com si fos una càmera fotogràfica. L'any 1962, les germanes Àngels i Neus Escuder fundaven la primera escola d'idiomes de Terrassa. Durant 5 dècades, la FIAC ha format milers de nens i adults en l'ensenyament d'anglès i altres llengües. Aquest any, l'escola celebra el seu 50è aniversari amb diverses activitats. Una d'elles ha estat la festa oberta a tota la ciutat, que s'ha fet dissabte a la tarda a la zona de les Hortes dels Frares, al parc de Vallparadís. Més de 600 persones han participat fent una original foto d'aniversari i han pogut gaudir d'una xocolatada, una gincana, actuacions teatrals i diferents concursos. Els alumnes més petits han pogut bescanviar per regals els punts obtinguts durant el curs. A més, s'ha projectat el LeapDap, que més de 400 persones han fet amb motiu d'aquests 50 anys de l'escola. Als parlaments han intervingut la regidora Carme Labòria i el director de l'escola, Santi Miralda. Els actes commemoratius van començar al gener amb una obra de teatre en anglès, al Teatre Alegria, i un torneig de rugbi a Can Jofresa. Aixeu-vos, ja! Aixeu! El Terrassa ja ha començat a fitxar nous jugadors. De moment són 3, Gallard, García i Fuentes. Aquesta setmana es concretaran més jugadors nous, renovacions i també baixes. Àlex Gallard, Pedro García i Jaime Fuentes són els 3 primers fitxatges del Terrassa Futbol Club de cara a la propera temporada. El club agarenc ho ha fet oficial en un comunicat després de tancar l'acord amb els jugadors aquest dilluns a la nit. L'Egarenc Gallard ja sonava pel conjunt de Miqui Carrillo, tot i que no ha estat fins aquest dilluns quan ha signat el contracte per les properes 2 temporades. Aquest extrem esquerre de 21 anys ha jugat la segona volta de la temporada a la Unió Esportiva Rubí, d'on va arribar procedent de l'Imperial de Múrcia. Gallard torna al club que l'ha vist créixer. El futbolista va jugar a les categories inferiors a l'equip juvenil amb qui va aconseguir l'ascens a la Divisió d'Honor i també va disposar de minuts en la darrera temporada del Terrassa a la segona Divisió B. L'altre reforç per la davantera és Pedro García, de 28 anys, procedent del Sant Boià, on va arribar en el mercat d'hivern després de la poca participació que tenia amb el Prat a la segona divisió B. És un referent ofensiu del futbol català, ja que també ha jugat a la Gramenet i l'Hospitalet, entre d'altres equips. García ha signat per una temporada. Pel mig del camp, el Terrassa s'ha fixat en Jaime Fuentes, de 28 anys, tot un símbol del Prat, on ha jugat els últims 11 anys. L'acord és per una temporada. A aquests 3 noms s'ha d'afegir la renovació per 2 temporades del davanter Carles Montoro, tot i tenir ofertes d'equips de superior categoria. Montoro, doncs, és el 4th jugador que continua, ja que Juancho, Güell i Marc Vilajosana tenen contracte en vigor. S'espera que aquesta setmana es concretin més fitxatges i es renovin més jugadors, com Jordi Roca, Javi González o Barrientos. Les primeres baixes són les de Pugui, Vinuesa, Joan Roig i Miguel Ángel. I a l'hoquei lliga femenina d'hoquei patins, golejada de l'Esfèric davant el Travieses Gallec. Les noies de Guillem Pérez han tancat la temporada amb un contundent 4-0 contra el darrer equip de la classificació. L'equip agarenc ha quedat 8è, assolint la permanència amb moltes jornades d'antelació. L'Esfèric ha tancat la temporada a l'hoquei lliga femenina guanyant dissabte per un contundent 4-0 al CUE de la classificació, el Travieses Gallec. Marta Montpart, en una acció personal, ha fet el primer per al conjunt de Guillem Pérez en el minut 6 del primer temps. El Travieses ha pogut empatar abans del descans, però el penal llançat per Clara Palleiro ha tocat el travesser. A la represa, les terrassenques han sentenciat amb 3 gols pràcticament consecutius. El 2-0 ha estat obra de Regina Flix, que ha enviat al fons de la xarxa un refús de la portera visitant a xut de Laia Ibáñez. Un minut més tard, en un ràpid contraatac, Flix ha fet el tercer per l'Esfèric. El definitiu 4-0 ha arribat producte d'un error defensiu de l'equip gallec que ha aprofitat Flix per assistir a Montpart. Còmode partit per al conjunt agarenc, que fa un balanç positiu de la temporada i que s'ha proposat créixer com a equip l'any vinent. La temporada en general la podem qualificar com a positiva, bona. Hem anat creixent poquet a poquet, l'equip ha començat un equip nou, un sistema nou, poquet a poquet anar creixent. Mai hem arribat a patir per baixar i intentar sempre mirar cap amunt. Jo crec que l'objectiu de l'any vinent és que el club en si creixi, el grup creixi i poder competir amb tots els equips.
Algun dia perdràs o guanyaràs, però amb tots els equips s'ha de poder competir. L'Esfèric finalitza la competició en 8a posició, sumant un total de 36 punts i assolint la permanència amb moltes jornades d'antelació. I en Corval, inesperada derrota de l'assessoria Vallparadís contra el KC Barcelona en el tercer partit de la semifinal per al playoff. Els barcelonins, doncs, seran els que disputaran dissabte la final contra el vigent campió, el Vilanova. Celebracions a peu de pista del Barcelona, que contra tot pronòstic s'ha colat en la final del playoff de la Lliga Nacional de Corfbol. L'equip d'Albert Vidanya ha eliminat l'assessoria Vallparadís en guanyar el tercer partit de la semifinal, una vegada més al pavelló de Sant Llorenç, però aquest cop per 18-20. El guió ha estat idèntic al del partit de fa dues setmanes, igualtat màxima en la primera meitat amb alternatives per a un i altre equip, i poc encert en atac dels de Miguel Ángel Tobaruela per sentenciar quan ha agafat un mínim avantatge en el marcador. Amb embat a 12, al descans, un parcial de 3-0 dels terrassencs, amb cistelles de Berta Alomar, d'Alexis Escardívol i de José Luis Jurado, no ha servit per trencar el partit. El Barcelona ha sabut refer-se molt bé i ha respost amb un parcial 2-6, amb 3 punts de Guillem davant, 2 més de José Manuel Álvarez i un altre de Mireia Figuera, que situava el 16-18 a 6 minuts pel final. En un desenllaç marcat per la tensió que es vivia a la pista, el Vallparadís ha tornat l'equilibri amb dues accions de César Manuel de Souza i Jurado. Els visitants, però, s'han vist forts i amb les idees més clares en atac. Dues cistelles d'Aitor Huguet en un minut han acabat per enfonsar els agarencs. Dissabte, al pavelló municipal d'esport de Sant Oleguer de Sabadell i a partit únic, el Barcelona optarà per primer cop el títol de Lliga. Davant es trobarà el vigent campió, el Vilanova, que ha eliminat el Castellbisbal en l'altra semifinal en guanyar el tercer partit per 18-15. Diu la tradició que la creu de Can Gàjar es va aparèixer en somnis al sagristà de l'església d'aquella localitat d'Almeria. El 19 d'abril de 1611 es va excavar i va aparèixer la relíquia ocultada probablement pels cristians durant una rebel·lió morisca. Els veïns del poble mantenen la devoció de la creu i celebren les festes patronals en honor a aquella data. El bisbe de Terrassa, mossèn Àngel Saiz Meneses, va presidir diumenge la missa en honor de la Santa Cruz del Voto de Can Gàjar. Es va oficiar a les 12 del migdia a la Seu d'Ègara amb motiu de les festes. A Terrassa resideixen molts ciutadans i ciutadanes que tenen el seu origen en aquesta localitat. Hemos de ser todos, lo que hemos de hacer es todos. De Can Gàjar nos tiene que ayudar a asumir esa realidad. Els parlem ara de d'aquest cap de setmana que s'ha celebrat la Romeria Manxega. L'Associació Cultural de Castilla-La Mancha, amb els habitants d'aquí de Terrassa, d'aquesta comunitat, han celebrat aquesta romeria. Sis alumnes terrassens es troben entre els guanyadors de la 32a edició del concurs de dibuix escolar de les Caixes Catalanes i el BBVA. Els dibuixos il·lustraran el llibre Contes de les nostres tradicions. El lliurament dels premis es va fer dissabte al Centre Cultural. Sis nens i nenes de Terrassa estan entre els guanyadors de l'edició número 32 del concurs de dibuix escolar que organitza la Fundació Caixes Catalanes i el BBVA. Han estat escollits entre més de 16.000 participants d'arreu de Catalunya. Aquest dissabte es va fer l'entrega de premis als 39 guardonats, com sempre al Centre Cultural. Maria Díaz, de 7 anys i alumna de l'Escola Delta, ha guanyat el primer premi il·lustrant el conte Els Gegants. El segon premi de la mateixa categoria i conte ha estat per Malika Balagh, alumna de l'Escola Abat Marcet. Il·lustrant la mateixa història, però en la categoria de quart, cinquè i sisè de primària, ha guanyat el tercer premi Ingrid Santamaria, de Cultura Pràctica.
Joan Zarza, de l'Escola Santa Teresa de Jesús, s'ha endut el tercer premi per un dibuix que representa el conte El Ball de Diables per alumnes de quart, cinquè i sisè. Elisabet González, de 7 anys, també del Santa Teresa, ha estat guardonada amb el tercer premi de la seva categoria per un dibuix sobre el Ball de Bastons. Belén Pérez de Leura ha estat distingida amb un accèssit. El certamen s'adreça a alumnes de primària d'escoles públiques i concertades i d'educació especial de Catalunya. En aquesta ocasió han participat 72 escoles de 38 poblacions catalanes. S'havien d'inspirar en 6 contes sobre tradicions populars. Durant l'acte de lliurament han actuat els ministrils del Raval. Marxem i avui ho fem amb la primera mostra de danses internacionals que ha acollit aquest dissabte al Centre Parroquial Santa Creu, un certamen que ha reunit 7 grups en representació d'Alemanya, Brasil, Nigèria, Xile i Catalunya. Tindrem més informació al terrassadigital.cat. Que vagi molt bé. Fins demà.